En l'Aire Molins donen màxima prioritat al comerç. El passat divendres, Txell Galobart i Míriam Noguera van compareixer al pati de Palau per donar suport, fer front a les seves queixes i poder posar-hi solució. La cap d'en l'Aire Molins assegura que després de 4 anys sense ser escoltats necessiten aquesta ajuda. Volen donar vida i dinamitzar els carrers. Això ho explica Txell Galobart. Hem de lluitar que el petit comerç segueixi viu, que no s'estigui apagant com s'està apagant ara, que els puguem ajudar perquè es tornin a obrir a tots els locals que estan tancats, donar-los facilitats perquè tot aquest comerç petit que està tancant a dia d'avui pugui tirar endavant. I ho volen fer regularitzant els lloguers per ajudar els emprenedors que puguin tenir accés a locals accessibles. Començant regularitzant lloguers, començant mirant, parlant amb els propietaris a veure si podem ajudar doncs, els emprenedors que puguin obrir un local amb un lloguer assequible per poder-li donar vida, dinamitzar els carrers, donar-los vida. Bàsicament és donar-los vida. Míriam Noguera assegura que una de les coses que fan falta són recursos i afirma que amb els socialistes al davant no funciona. Assegura que és una de les seves prioritats i que des del Congrés ja han presentat 2 vegades una proposició per poder tenir un fons extraordinari d'ajuda al comerç. Fons d'ajuda de 6.000 milions d'euros que assegura ha estat rebutjat pel Partit Socialista. El 2021, per exemple, de cada 100 euros que havien d'arribar a Catalunya, només n'han arribat 35. Quines polítiques hem de fer des d'aquí? Quines polítiques pot fer la Txell quan estigui al capdavant de l'Ajuntament de Molins? Quines polítiques podrà fer si de cada 100 euros que havien d'arribar només li arriben 35? Això vol dir que cada habitant de Molins aporta 2.700 euros anuals a l'Estat espanyol que es queden a Madrid i no tornen. Això és un problema, això s'ha d'explicar. Assegurar que Txell Galobart és la millor persona per resoldre aquesta problemàtica. Què t'ha passat?